Ja hi tornem a ser, sol, a l'altra punta del món. Per què tan lluny? Per què sol? Per què? Què busquem quan viatgem? Hi ha un proverbi xinès que diu: si vols anar ràpid, viatja sol. Si vols anar lluny, viatja acompanyat. En el meu cas, però, he arribat lluny i ràpid, completament en solitari. I no és que no m'agradi viatjar amb més gent, sinó és que a vegades els somnis em criden massa fort com per deixar-los passar. La vida és aquí, la vida és ara. Per fi, després d'un llarg viatge, havia arribat al destí somiat durant tants anys, tan idealitzat i planejat durant tant de temps, l'arxipèlag de Raja Ampat i la seva petita illa de Cri. Cabanyes de fusta a primera línia de mar, aigües turqueses, palmeres i, sobretot, centenars d'illes, la majoria deshabitades. El meu objectiu? Circumnavegar la gran illa de Waigeo, de 3.200 quilòmetres quadrats, durant un mes, la més gran i diversa de l'arxipèlag de Raja Ampat. Repte mai aconseguit per ningú més. En un entorn, el tròpic, que no coneixia bé i darrere de la seva bellesa estava ple de perills amagats. Aquí té l'empresa Kayak for Conservation, els que em proporcionen el kayak per la meva gran travessia. Sempre li estaré eternament agraït a Max Hammer, el pioner del turisme sostenible a Raja Ampat. Aquest holandès va arribar als anys 70 i va muntar aquesta empresa, col·laborant sempre amb els locals i respectant i estudiant el medi ambient. Fins llavors, jo havia tingut molts problemes per obtenir informació fiable d'aquell remot racó de món, però Max es coneixia la zona com pocs altres. Per tant, els consells que em va transmetre van ser molt valuosos per mi. It's worth to go there. It's one of the most beautiful places in the planet. Yeah, for sure. Disposar-se a viure un mes a la natura més salvatge situada just a l'Equador significava ser el màxim autònom possible i estar preparat per qualsevol entrebanc. Així, vaig equipar el meu kayak amb tot allò que creia necessari per sobreviure, com per exemple, entre d'altres coses, una macatenda, repel·lent de mosquits, ganivet, kit de snorkel, farmaciola per ambients tropicals,
pastilles per la malària, menjar per 30 dies i uns 20 litres d'aigua fins que pogués tornar a repostar. Per aquesta expedició faria ús d'un dron que em va permetre enregistrar imatges aèries espectaculars. Tot i les incerteses i nervis del principi, em sentia ple d'energia i amb moltes ganes de començar a explorar aquest laberint d'illes plens de secrets i paisatges únics. Finalment, va arribar el dia desitjat de començar a navegar aquestes meravelloses aigües situades just a l'Equador. Ho vaig fer com a mi m'agrada viatjar, orientant-me únicament amb mapes, minimitzant el meu impacte, enregistrant tota l'aventura amb les meves gravacions i propulsant-me únicament amb la meva pròpia energia. Avui és dia de creuaments. Ja he fet el primer creuament cap a aquesta illa, uns 8 quilòmetres. Tot seguit aniré cap a aquella d'allà. Després saltaré, no sé si ho veieu, amb aquella d'allà. Després saltaré en aquelles dos. I finalment aniré a parar en una d'aquelles dos. I allà acamparé. Final d'una altra etapa. I he trobat aquesta cabanya típica d'aquí de Papua. No hi ha ningú. Sembla mig abandonat, per tant el que he fet és acampar sota cobert, com veieu, el kayak fora de zona marea, i fixeu-vos, inclús tinc taula avui, soparé com un rei, i mireu quines vistes més guapes. Bé, amics, hora de fer-se el sopar ja, s'està fent tard, i aquí us presento la meva cuina, aprofitant aquesta taula tan ben parida que tinc. Aquí tinc el meu fogonet. I fixeu-vos, avui per sopar em toca una mica de pasta amb pollastre. Tinc aquest tipus de menjar, és un menjar que ja està preparat. Simplement l'has d'escalfar i ja està. Per tant, és molt ràpid i no gasto aigua. No és un hotel de 5 estrelles, però dormiré sota milions d'estrelles. Raja Ampat és per molts l'aquàrium del món, ja que per aquestes aigües s'ha batut el rècord d'identificació d'espècies marines en una sola immersió. Alberga el 75% de les espècies de corall del món. Cada vegada que he tingut l'oportunitat de submergir-me per aquestes aigües, ha estat entrar a un món submarí meravellós. Era com desconnectar de la realitat i accedir a un món de colors i formes increïbles. Malauradament, no vaig poder fer tant d'snorkel com vaig voler, ja que fer-ho en solitari no em donava prou confiança per estar-m'hi molta estona i allunyar-me molt. A part de les fortes corrents marines,
Diuen que per aquests mars hi habiten un dels animals més imprevisibles de la Terra, els cocodrils d'aigua salada. De cocodrils no en vaig veure cap. Ara bé, d'altres desafiants criatures, sí. Realment, és un paradís poder fer snorkel en aquestes aigües. És com fer-ho a un aquari. Brutal. Bé, avui ha sigut un d'aquells dies que recordes i d'aquelles coses que només et passen quan viatges a llocs remots, com és el meu cas. Avui matí m'aixeco en una illa deserta allà del mig del mar, després d'una nit d'una tormenta bastant forta. I a mig creuament cap a una altra illa va i el timó se'm trenca. He trencat el timó fent un creuament. No sé si he trencat o si he sortit, però putada, perquè ara tinc el vent i la corrent de costat i costo trobar el kayak. He patit una petita ruptura al plàstic i l'he portat penjant durant els 5 quilòmetres del creuament. Finalment he arribat a una altra illa, hi havia un petit poble, i he parat al poble a veure què passava. Realment el timó s'ha totalment trencat i s'ha costat un grupet de gent i un molt bon home ha intentat reparar-lo com ha pogut. Ha intentat fer com una mena de pasta i m'ha enganxat i he estat allà una bona estona. Ha sigut molt curiós perquè tot el poble ha vingut, s'ha acostat, els nens, les dones, i ha sigut com l'aconteixement social, crec jo. També era molt curiós sentir l'Alcorà, no? Perquè allí hi compartien i vivien cristians i musulmans. Però finalment no ha funcionat l'invent que m'ha volgut fer el bon home. Total, que sense ell parlar anglès i jo sense parlar res indonesi, he arribat a entendre que em portaria en barca fins al següent poble, Sepele, i allà potser sí que el podríem reparar. Total, que amb una barqueta de fusta super rudimentària, típica d'aquí, el kayak amunt, jo amunt i ella darrere, i hem anat navegant cap a aquest poble. Ha sigut una escena molt, molt curiosa que recordaré. Mostra! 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 I don't understand. Pusan? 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 Yeah. Ah, village. Yeah. Other village. Yeah. Plus gra- big, bigger. Yeah. Okay. Is. M'està dient d'anar a un altre poble, crec. It's bigger, bigger. Yeah. Okay. Yeah. I quan arribàvem al Sepele, no he arribat a entendre ben bé què em deia i m'ha dit, seguim endavant. I jo he pensat, cap on volen portar? I hem seguit navegant una bona estona. I hem arribat a un lloc entre illes, per cert, ple de corrents. He flipat amb les corrents que hi ha aquí, 2-3 mesos com a mínim, i fins i tot amb alguns remolins. I hem arribat a un lloc amb una sèrie de cases, una base, i al principi no en tenia res, no sabia què era ni on estàvem, no era com un poble, era com una base d'alguna cosa. I finalment m'ha portat a unes oficines i ha sortit un noi australià. Un noi que ja des del principi m'ha donat bones sensacions, bones vibracions. Hello! Hi there, how you doing? Hi, look, my name is Rai. Hi, I'm Jared, nice to meet you. Hi, nice to meet you. I'm from Barcelona. Yeah. I'm kayaking around Raja Ampat. Mm-hmm. And look, the rudder of my kayak got broken, and I don't know if you can fix it, and maybe I would like a place to sleep tonight. Is it possible? You can find a solution for you, I can help you out, not a problem. Okay, great. You're safe with us. Thank you very much, great. Thank you. No problem, come this way. Okay, great. I bé, m'ha explicat que allò era, això és una granja de perles, fan perles i bé, les comercialitzen després, no? I és al·lucinant aquest lloc. Penseu que hi ha 140 persones treballant, tenen petits edificis, tenen un petit hospital, tenen pista de bàdminton, tenen reparació de fibra de vidre, tenen reparació de fusta. Bueno, és un petit poblet organitzat per això, per les perles. Però tot molt sostenible. M'ha agradat molt que, per exemple, la llum és solar, d'uns panells solars, o recolecten l'aigua de la pluja que cau.
I bé, aquest bon home, aquest australià, m'ha ofert una habitació gegant per mi, dutxa, internet, sopar, dinar I tot el que jo vulgui. Fins i tot m'ha dit que estigui dos o tres nits I que demà em portarà a pescar I a fer snorkel. Vull dir, què millor que em podia passar avui, no? No sé, realment penso I aquest tipus d'experiències són molt potents, no? I a vegades les coses, per molt il·lògiques que semblin, sempre passen per alguna raó. Oh my God! En Jarrit també va portar-me amb la seva barca a donar una volta pels voltants. Vam fer un bany d'esnorkel a un lloc que ja em deia que seria especial. Jo amb alguns pensaments traicioners sobre els cocodrils dins del meu cap. Però no va ser un esnorkel qualsevol. Per sorpresa meva, estàvem a punt de viure una experiència extraordinària. Vam estar ballant amb mantes gegants. Després d'uns dies de descans I confort, vaig deixar aquell oasis per seguir l'expedició. Aquest cop, deixàvem darrere la gran illa de Waigeo per aventurar-me a navegar en direcció al llegendari arxipèlag de Wayag. Primer, però, tenia que ser capaç de superar uns quants creuaments a mar obert I circumnavegar la inhòspita I salvatge illa de Kawe, una gran illa deshabitada que quedava fora de qualsevol ruta marítima. Estic al mig de... l'Equador! Yuhuu! És a dir, que estic al mig, és a dir, al punt on la Terra és més ampla de diàmetre. I l'estic creuant en kayak, fa il·lusió. Com bon amant dels mapes I atles, haver creuat aquesta línia imaginària anomenada Equador era una de les coses que més il·lusió em feia d'aquest viatge. És més, el canvi d'hemisferi em va fer perdre una mica el cap. Hemisferi nord! Hemisferi sud! Hemisferi nord! Hemisferi sud! Hemisferi nord! Hemisferi sud! Hemisferi nord! Hemisferi sud! Bé, amics, ja estic a mig creuament cap a l'arxipèlag de Wayag. Avui dormiré en aquesta gran illa que s'anomena Kawe, una illa molt muntanyosa, inhòspita. Estic totalment sol aquí. I bé, aquí passaré la nit, aprofitant aquesta platja. I és un bon lloc per desembarcar. D'aquí una estona m'escriuré en aquest arbre per escriure el meu diari, una cosa que sempre intento fer cada dia per recordar-me de tot. Pels que em pregunteu com carregues les càmeres I els mòbils I tot, doncs mireu, tinc un panell solar que aprofito per cargar tot, sinó també tinc un parell d'acumuladors quan no hi ha sol. I bé, si us hi fixeu, ja tinc la roba secant-se també, la roba I material de kayak, I sobretot el kayak fora de la zona marea, el kayak dins el bosc, perquè fixeu-vos que puja fins aquí dalt la marea, eh? Així que déu-n'hi-do. He de pujar el kayak ben amunt I sobretot ben tapat, eh? Fixeu-vos que la banyera tapada I compartiments tancats perquè així no entrin bitxos, que sempre hi ha moltes aranyes I serps I no em vull trobar res dins de la banyera. I fixeu-vos aquí dins el bosc, us ensenyo la meva hamaca tenda, eh? Una hamaca que em permet doncs, dormir perfectament I sobretot estar aïllat del terra, que sempre hi ha bitxos,
i en aquest cas està bastant bruta, per tant estic bastant aïllat i aquest toldo em permet protegir-me de la pluja. Happy birthday to me. Happy birthday, Mr. Rai. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, Mr. Rai. Happy birthday to me. Amics, avui és 11 de desembre i faig 32 anys, encara que no ho sembli, que em servi també, 32 anys ja. I bé, estic sol celebrant-ho, però sé que molts de vosaltres avui us en recordareu de mi, per tant, insisteixo, això va per vosaltres. I la meva companya, la Tri, que és un sol, abans de marxar de viatge em va donar aquest regal. I tal com posa aquí, diu, no l'obris fins que tinguis 32 anys. I com veus, Dri, està totalment encara per obrir, així que ho vull compartir amb vosaltres. Per molts anys, vai. Uau. Anem a veure. A veure. Mare meva. Uau. Una harmònica! No se m'havia ni acudit de portar una harmònica, clar que sí! Com l'has encertat! Avui era el dia que havia de fer el creuament cap a Wayag, però com veieu, hi ha bastant de vent. I aquest creuament eren 15 km de mar obert, no me la jugo. Em quedo un dia més aquí. T'has imaginat mai viure com un nàufrag a l'estil Robinson Crusoe en una illa deserta? Així és com em vaig sentir jo, aquelles més de 24 hores que vaig passar en aquella platja solitària, només sentint els sorolls de la selva, vent i onades del mar, lluny de tot, lluny de tothom. Avui del matí, 00, i estic a punt de començar el creuament cap a Wayag. 15 km de mar obert, calculo unes 3 hores. Deixo aquí l'illa de Kaua i me'n vaig, si ho veieu, cap a aquell arxipèlag d'allà. Allò que es veu tan lluny, allò d'allà. Espero que la sort m'acompanyi. Creuaments a mar obert. Creieu-me que allunyar-se tant de la costa en solitari, sense cap company que et doni suport i seguretat, significa sortir de la teva zona de confort. Van ser més de 4 hores palejant sense parar, per tal que la corrent i el vent no fessin derivar el meu rumb. En aquell moment que veus que el teu destí final i de sortida estan a la mateixa distància, saps que no hi ha marxa endarrere. Aquí no hi ha plans B. Un cop estàs al mig de la travessia, només pots avançar, endavant. Cada onada o ràfaga de vent et dona un toc d'atenció. Prohibit volcar. I més quan saps que sota teu està ple de bèsties marines. Se m'acaba de creuar un tauró.
un tauró per sota el kayak devia fer com a mínim 4 metres, estava a superfície, l'he vist perfectament, i m'ha jugat amb la popa, m'ha passat per sota i... quin susto m'ha anat bé. Vinga, va, que ja queda poc. Calculo una horeta i hauré arribat. Finalment, força cansat, vaig arribar a les impressionants i remotes illes de Wayag. Però per accedir dins de les seves protegides aigües, devia superar una sèrie d'onades damunt la barrera de corall. Acabo de travessar aquella muralla d'onades i d'espuma. Encara tinc l'adrenalina a tope. Però, amics i amigues, acabo d'arribar a l'arxipèlag de Wayag. Que content i feliç em sentia d'haver arribat aquí, el gran objectiu del viatge. Molts m'havien dit que intentar arribar-hi en kayak era massa perillós, que m'oblidés d'aquesta idea, una bestiesa. Una bestiesa hagués estat no haver-ho intentat, sent-hi tan a prop. Aquestes paradisíaques illes m'oferien un dels paisatges més increïbles que mai havia vist abans. Palejar tot sol per aquelles aigües transparents i envoltat de parets cobertes de verd, em feia imaginar que era un pirata volent amagar el seu tresor. Tot i la seva indiscutible bellesa, aquestes illes també amagaven misteris i secrets, com per exemple, eren com un petit Jurassic Park d'aquests enormes llangardaixos que rondaven per les poques platges en marea baixa. Bé, m'estic enfilant damunt de la muntanya perquè diuen que al cim hi ha unes vistes fantàstiques, però déu-n'hi-do la pujada. Quan els dic que fa pujada, és que fa pujada. Quan era petit, un dels meus passatemps preferits era dibuixar illes. Me les imaginava quilòmetre a quilòmetre. Dibuixava muntanyes, rius, platges, pobles... Però mai la meva imaginació arribaria a un lloc així. Mai m'hauria imaginat aquest arxipèlag dins de somni increïble, exòtic. Haver pujat aquí dalt em dona la perspectiva del que he aconseguit, del que he palejat. Metre a metre, racó a racó, pelada a pelada, reconèixer cada moment d'aquests dos últims dies, des del creuament fins a aquest laberint d'illes. I això em fa adonar de la llibertat que tinc. El kayak, aquesta embarcació tan petita, tan fràgil, tan petita, tan humil, però alhora puc aconseguir el que vull. Puc arribar on vulgui. No tinc límits. Només és qüestió de paciència i, mica en mica, anar fent. I això és la vida, no? La vida és treballar cada dia, a poc, per arribar a aconseguir els teus somnis. Ara mateix em sento lliure. Em sento lliure. Continuo buscant respostes. Què busco? On vaig? Thank you.
Bé, ja estic per la cara nord de l'illa de Waigeo. Aquí el paisatge ha canviat molt. S'han acabat les aigües turqueses, les illes amb palmeres i l'ambient tropical. Ara és un ambient molt més agreste, salvatge, molt de penya-segat i realment no hi ha ningú aquí. De fet, l'aigua està més freda i la vegetació ha canviat també. Ja no hi ha palmeres, hi ha bàsicament una vegetació molt més oceànica, un altre tipus de verd, i sobretot les onades. Onades molt més grans que venen de molts milers de quilòmetres mar enllà perquè no troben cap obstacle i quan xoquen aquí a les pedres, espectacular. Això sí, continua fent una calor increïble. No us podeu ni imaginar, si tingués un termòmetre l'ensenyaria. M'estic refrescant contínuament i estic bevent molta aigua, molta. Penseu que he arribat a beure 4 litres d'aigua al dia. Tot i això, desgasta molt. Cada esforç es multiplica i realment aquí 20 quilòmetres són molt més llargs que 20 quilòmetres a casa meva. He de vigilar moltíssim amb els trencants d'onades que apareixen de sobte. Porto unes 4 hores i mitja damunt del caiac sense sortir, ja que no trobo lloc per desembarcar, tot són onades gegants, amb platges amb trencant, i el meu pròxim destí, un poble, està encara a uns 12 quilòmetres. Estic bastant just de forces, estic bastant al límit. Tinc una pàjara, però és que parar i treure alguna cosa per menjar significa exposar-me a volcar, ja que hi ha molt mar caòtica i el problema és que crec que m'està entrant aigua al compartiment de darrere. Noto el caiac molt inestable, comportaments estranys, així que no puc parar de parejar gairebé i he de continuar aquests 12 quilòmetres. Però fa molta calor, no us ho podeu imaginar. És com fer esport al mes d'agost a les 12 del migdia. Estic exhaust i he de continuar. He de continuar. Començo a veure visions i tot, crec. Aquell dia vaig palejar 7 hores seguides sense poder sortir del caiac. Oh, estic mort, mort, mort. Però per fi he arribat al petit poble de Lam Lam. Segurament el poble més aïllat i remot de tota l'illa de Waigeo. A veure què tal em reben. Viatjar és brutal. T'obliga a confiar en estranys i que ells ho facin amb tu. Thank you. Thank you. Kayak. Sepele, oui, yes. Good waves. Homestay here. Look. Lam Lam? Yeah. But why say? Yeah. Why say? Wayag? Wayag and here. Hello. Please. Okay. Go. Yeah? Very good. Very good. Very good. Bé, he arribat a Lam Lam i aquesta bona gent m'estan tractant molt bé de moment. M'han donat una casa amb una família i ara em porten el caiac cap allà. Quina sort que he trobat bona gent. Hi ha sempre bona gent pel món. Hello. Okay. Sincerament, em sentia molt lluny de casa, cansat i amb el meu cos encara amb l'adrenalina de les onades. Però l'extraordinària amabilitat d'aquesta gent em feia sentir molt còmode i immensament afortunat pel que estava vivint.
English. Little. Little. Oh, thank you. Thank you very much. Thank you. What is this? No, what is this? School. School? Yeah. The school, eh? Yeah. And what's this? Sion. Sion? Sion. Christians? Christians? Yeah. Yeah. What's this? Oh, what's this? Electricity? Electricity? Yeah. The sun, no? Ah, it's sun. Sun. Fixeu-vos que m'acompanya tota la mainada a fer el tour del poble. Tiriu-vos de gaia, tímpia. Careful. Heavy. Aquí tot el poble que em ve a despedir. I tornem a navegar. Ok, thank you. Ok. Ok. Yes. Goodbye. Deixar la zona de confort i tornar a la solitud, a l'esforç, al silenci, les incerteses, a les pors. Bé, ja estic arribant a la costa est, no és tan muntanyosa, però aquesta costa està plena de paranys, plena de trampes. Fixeu-vos aquí a la meva dreta, esculls. A davant meu, no sé si ho veieu, però també trencant donades. I a la meva esquerra, també. Per tant, és molt perillosa aquesta costa, he de vigilar molt. I he de fer un zigzag entre trencants, perquè de sobte pot aparèixer una onada i fer-te volcar. Molt perillós. Sota les constants onades, veia els esculls de corall afilats com ganivets. Volcar i golpejar-me amb el corall hagués significat una greu ferida oberta i un alt risc d'infecció. El rescat més proper tardaria dies en arribar. La por és molt subjectiva,
dependrà de la informació que tinguis o de les respostes que tu tinguis per a les preguntes que t'estàs fent. La por que sents és només una carència d'informació quan estàs tot el temps en zona de desequilibri. Tinc el cor a 100. Uah. M'ha vingut una sèrie, sense voler, m'he ficat dins un escull i m'han vingut dos o tres onades gegants i les he pogut remuntar de miracle. Uah, tinc el cor que em sortirà per la boca. Quina adrenalina, mare meva. Però que perillós, s'ha de vigilar moltíssim aquest tipus de costa. Poques vegades de la meva vida m'he sentit tan vulnerable com aquelles llargues hores, lluitant per escapar d'aquelles aigües. Per què? Com la vida m'ha portat fins aquí? Què hi busco? Bé, arribo a Popper, on aquí, segurament, passaré el Nadal. Bé, estic en un petit i agradable poble de la costa est, Popper. Aquí es nota que estic arribant a la costa sud, que és la més poblada, a prop de la capital, Waigeo, perquè he vist coses que em sobten, no? Per exemple, he vist uns nens i unes nenes amb mòbil, inclús amb tablet, però en canvi no tenen aigua corrent, l'agafen d'un pou, o el foc és de llenya, o l'electricitat només és per les tardes amb un generador. Per tant, sembla que els canvis els estigui venint, no sé, massa d'hora, no? Que tot ho estiguin vivint massa ràpid i que s'estiguin saltant etapes. És una cosa curiosa. Tanmateix és un poble molt agradable, molt bonic, molt ben cuidat i la gent, com sempre, molt somrient, tot i que no ens entenem de res, però bueno, molt guai. I realment m'agrada arribar a llocs on cap turista hi arriba, cap viatger hi arriba. Et fa sentir que estàs realment visitant el país de manera real. Where do we go? Church? Yes. Yes? Good. Okay, let's go. Bé, és molt curiós estar celebrant aquí el Nadal a un lloc tan exòtic i veure decoració de Nadal com l'art de Nadal, però bé, també ho creuen, aquí són cristians protestants, per tant ho viuen molt i és tota una experiència, no?, poder estar el dia Nadal amb aquesta gent aquí celebrant les seves tradicions i... Per fi arribo
a les calmades aigües de la costa sud. S'han acabat les onades i els esculls traicioners. I de sobte... Què fas, gosset, aquí sol? Com havia arribat aquest escanyolit gosset en una costa tan solitària i aïllada de qualsevol altre poblat? Pobre, estava molt just de forces. Amb prou feines, tenia suficient espai, menjar i aigua per cuidar-me de mi mateix. Però la veritat és que el cor em va poder més que el cap. No el podia haver deixat abandonat en un indret tan salvatge. Així... que me'l vaig embarcar a bord. Caldrà posar-te un nom, no? A tu? Saps com et diré? Ja tens nom. Et diràs... Contiki. Sí, Contiki. En honor a un dels llibres que més m'ha influït, d'un gran explorador noruec pel Pacífic, perquè tu i jo també som exploradors, del Pacífic, sí? Tu ets molt valent, Contiki, d'haver estat a la selva sol. I jo també ho vull creure, que sóc valent. Per tant, fem un bon equip, Contiki? Sí, Contiki? Sí? Li vaig fer prometre que no ens enamoraríem l'un de l'altre, que no es convertiria en el meu nirvana, i que el següent poble el deixaria. Però ràpidament es va anar forjant una relació molt forta entre nosaltres dos. Vam compartir llargues hores de navegació, junts, en busca de noves terres. En Contiki es va arribar a convertir en el meu millor amic. Es va arribar a convertir en una persona sense forma humana. Finalment, molt a contracor, el primer poble que vaig trobar al cap d'uns dies el vaig deixar lliure, en bones mans. Adeu, Contiki, que els vents et siguin favorables. Els dies van anar passant i els quilòmetres i el cansanci s'anaven acumulant. Aquesta nit ha plogut una tormenta molt gran, una tormenta tropical molt forta. Està plovent gairebé tota la nit. I bé, el toldo no ha durat de més i se m'ha inundat i m'he mullat moltíssim. Fins i tot he tingut fred, però no podia sortir de la tenda perquè era increïble, eren barrils d'aigua que queien. Total, que m'havia fet el despertador a les 6 per sortir cap a les 8 i ara són les 10 i encara no he començat a recollir. Fa un dia grisot, però sembla que la tormenta forta s'ha passat. I em sento molt cansat d'ahir, molt cansat. Inclús com un pèl de malestar, també. Però he de seguir, perquè avui torno a la civilització. No hi ha por, no hi ha mandra. Endavant.
El 30 de desembre de 2017 tornava a trepitjar la petita illa de Cri, on feia exactament un mes vaig partir d'expedició amb el caiac. Han estat més de 600 quilòmetres palejant per un destí i un ambient completament nou per mi. Han estat 600 quilòmetres plens d'experiències i emocions de tota mena que mai oblidaré. Bé, ja torno a estar a l'illa de Cri, on vaig començar la meva expedició fa justament 30 dies. I bé, molt satisfet de tornar aquí a les comoditats de la civilització, però no sé per què una part meva encara està allà, a la selva, ben lluny, i em sento una mica com un peix fora de l'aigua, no? Però bé, també us he de dir que un s'acostuma ràpid a les comoditats. Segurament quan torni em preguntarà la gent: i amb què et quedes? Què és el millor? Doncs costa resumir aquests 30 dies tan emocionants, no? Però si hagués de triar algunes coses, en primer lloc diria la gent, l'extraordinària amabilitat i hospitalitat que m'ha mostrat tothom. No tinc cap mala experiència per dir, i malgrat que no ens enteníem per la llengua, sempre tothom ha sigut molt hospitalari i sempre tothom amb un somriure a la boca. I això realment fa un viatge. També, per altre costat, diria que segurament la fantàstica vida submarina que hi ha en aquestes aigües. Malauradament no he pogut fer tant d'esnorkel com voldria, per precaució contra els cocodrils i altres bèsties, però cada vegada que ho he fet ha sigut submergir-se en un món imaginari increïble, corall de colors que mai havia vist, peixos tropicals i també molt de bitxo gran, com les mantes, les tortugues. Per tant, ha sigut una experiència aquàtica que crec que no puc comparar amb res més que hagi fet abans. També diria que els paisatges de somni que he passat, no? Vull dir, portava anys somiant poder navegar per aquestes aigües i realment aquestes formacions calcàries amb aquestes aigües transparents i turqueses és de somni. I poder haver navegat per aquí em sento un privilegiat. I per últim, bé, haver-me posat a prova, no? Jo mateix en aquelles condicions de la costa nord, molt dures, amb onades molt grans, i realment van ser dies de molta adrenalina que m'havia d'autogestionar perquè no es convertís en pànic. Tanmateix us puc dir que aquells dies, navegant amb aquells esculls traicioners, van ser dels moments que més por he passat de la meva vida. I per últim, em preguntareu, bueno, i què és lo dolent d'aquest viatge? Doncs us diria que segurament la brossa. Tots els plàstics i brutícia que he trobat flotant a l'aigua, transportat per les fortes corrents. Sí que és cert que molta d'aquesta brutícia que arriba aquí ve de molt lluny, però també he vist aquí, als pobles, que no hi ha contenidors, per exemple. Per tant, no hi ha cap política de residus. Inclús he vist gent tirant brutícia a l'aigua. I és un drama ecològic molt fort. Per la gent local d'aquí no se n'adonen, no poden comparar, no tenen perspectiva. Per ells els recursos aquí són il·limitats, però no és cert. El que és greu és que els gestors o els polítics d'aquestes terres, d'aquestes aigües, sí que se n'haurien d'adonar i haurien de fer alguna cosa al respecte. Perquè si no, Raja Ampat, tal com ho coneixem ara, acabarà desapareixent més ràpid del possible. Però bé, amics, estic aquí gaudint d'una fantàstica posta de sol sobre el mar. Estic molt content d'estar aquí i a poques hores d'acabar aquest fantàstic 2017. Aquí passaré l'any 8 hores abans que vosaltres. Per tant, bé, desitjar-vos a tots una nova etapa, que sigui ple de somnis i recordeu, no col·leccioneu coses, col·leccioneu moments. Per què viatgem? Què ens mou? Què busquem exactament? Segueixo cercant respostes. Vaig deixar el mar i les aventures viscudes en caiac per Raja Ampat per seguir el viatge. Aquesta vegada per embarcar-me a un altre avió direcció a l'interior de l'illa Papua, cap a les muntanyes, lluny de l'oceà. En concret, em dirigia a una vall anomenada la Vall del Valheim, descoberta accidentalment als anys 30 per missioners holandesos.
Per tant, els ràpids canvis que han sofert els seus habitants en pocs anys han estat espectaculars. La meva arribada a Guamena, la porta d'accés a la vall i comunicada només per avió, va ser molt diferent a l'esperada. Una ciutat bruta i atapeïda de tràfic, un desordre general molt significatiu. Aquí, la fisonomia de la gent era diferent. No són indonesis, sinó més aviat melanèsics, com els aborígens d'Austràlia, amb faccions ben marcades i pell ben fosca. Normalment, la gent continuava dibuixant un somriure. Tanmateix, la majoria desprenia una imatge d'antic guerrer ferotge. Per cert, en aquesta caòtica ciutat vaig caure malalt 10 dies. Per sort, vaig poder descansar en un rústic hostal. No vaig tenir forces ni per gravar-me durant aquells 2 dies. Després de recuperar-me de les altes febrades, vaig començar la travessa a peu. Volia endinsar-me cap a l'interior de les muntanyes per fer un llarg trekking i intentar contactar amb la tribu dels Dani, una comunitat que fins fa pocs anys encara vivien al Neolític, aïllats de la resta del món. Vaig observar les primeres casetes de palla circulars repartides per les muntanyes, una visió molt similar a la que devien tenir els primers exploradors al 1938. Aquesta vegada no hi aniria pas sol, sinó que contracto un local que parla un xic d'anglès a canvi d'unes poques rúpies. Aquí us el presento. What's that? Traditional house. Traditional house, eh? Yeah. Nice. Traditional house. What's the name of the house? Honai. Honai. Ready to Amena. Yes. International people, welcome to Amena, or my name, I will Eredi. Okay. And I will accompany from Felix to Felix, from Felix to Felix. So you are famous. You're famous. Many people will come to you, eh? Yes. Yes. Many people. You want that? Yeah. Many people. For guiding. Yes, I will. You are the best guide, eh? Yes. Yes. I am best. És en Kanak, un jove de 29 anys que ens servirà bàsicament per orientar-me pels camins i sobretot com a intèrprete. El que més em sobta d'aquest personatge és que va descalç, sigui on sigui, amb uns peus estil hobbit. Ha fet el trekking sencer sense sabates, per damunt de tot tipus de terreny tècnicament complicat. El seu argument és que així no es rellisca i és un... Very strong walk. Strong walk. Yes. És cert, jo no l'atrapava mai i ens ho pagava molt més sovint que ell. Molt bé, hem arribat al següent poble i aquí passarem nit. There is our hotel. Our hotel? Yes. Okay, good. S'estima que a la regió hi viuen més de 200 tribus i que cada una parla el seu propi dialecte. Són polígams i utilitzen eines i armes de pedra o fusta i viuen del cultiu, bàsicament d'una espècie de patata dolça que és l'únic que mengen. Solament, en ocasions festives, mengen la carn dels molts porcs que corren pel voltant, animal de gran importància per ells i moneda de canvi. A més, creuen que els porcs tenen una ànima similar a la humana i quan la mengen, absorbeixen la seva ànima. I amb en Kanak ens vam atrevir a fer un concert improvisat davant de la seva gent incrèdula del que estàvem veient. So you want freedom for Papua? Yes, I want freedom. Freedom? Yeah, it's time we will freedom. Yes? Papua. You, no Indonesian. No. I am Papua. What? Why? In Indonesia people, not good? Not good. Many people. Like this? Out, no? Yeah, many people. Indonesian people, yeah, many people kill Papua people, because, yeah, because I don't like Indonesian people. Okay. I never sit like this. No? No.
I want to sit like this, and they get out. Yeah, they get out. Yeah, they get out because I think they are racist. Yeah, my racist is black. Their racist is different because they don't like city. Your face is different. Yeah, different because Papua different because they don't like sit near there. Because tomorrow we will freedom Papua. Tomorrow what? We will freedom. Freedom? Yeah. Yes. It's time we will freedom. Freedom, eh? Yeah, freedom Papua. Good. Freedom Papua. Freedom Papua. Freedom Papua. Freedom Papua. Papua is freedom. Freedom. Mm. I de sobte, després de diversos dies caminant, per fi en trobava un autèntic Dani, vestit amb el seu tradicional koteka, una espècie de carbassa per tapar-se únicament el penis. Tanmateix, em sobta molt el fet que per deixar-se fotografiar em demana a canvi unes quantes rúpies. Estava clar que el capitalisme havia arribat molt abans que jo. Ens hem anat caminant per aquí a la selva i ja ens hem trobat amb el primer Dani. Déu-n'hi-do, portem com unes 5 o 6 hores caminant i estem bastant alts, gairebé 2.000 metres i vulguis o no vulguis, cada esforç es multiplica. La temperatura per sort és bastant suau, fa fresqueta, però si estàs fent esport estàs bé i realment molt pujar i baixar. A mi em comporta fer-ho en 4 o 5 hores, aquesta gent descalça ho fa en 1 hora o 2 hores, és increïble. Després, vam arribar a un altre poblat tradicional Dani, on un amable habitant ens dona la benvinguda i ens allotja en una de les seves honai. Junts vam sopar i el meu guia i ell estableixen una conversa. Aviat s'hi afegeix un altre home fumant. En aquell sopar no dic gaire cosa, no entenc res del que diuen. Només em sento immensament afortunat d'estar allà vivint tot allò en directe. A l'endemà em desperto amb l'amabilitat de més habitants. Com que saben que marxo, em despedeixen amb un cant de la bona sort. Aquella experiència espontània se'm quedarà immortalitzada en la meva memòria per sempre més. Per què deixar la zona de confort en busca de noves experiències? Per què? Què ens mou? Durant les llargues hores de camí per un espectacular escenari d'escarpades muntanyes i núvols baixos, sa més inevitable que pel meu cap apareixen estranyes històries, relats i llegendes que he sentit i llegit sobre aquestes tribus. De pobles primitius, caníbals fins fa molt poc. De batalles tribals, banyades de sang. De morts cruels, incineracions de mòmies misterioses. Tanmateix, aquesta imatge desapareixia cada cop que arribava a un nou poblat. Mama, fins i tot en Kanak es vesteix com els seus orígens i m'ajuda a integrar-me en aquesta primitiva societat.
Com veieu, se'm dona millor el kayak. It's like coming in the body. Dead. Dead? Yes. For humans. Humans or animals? Humans? Yeah, humans. Or animals? No, animal. Oh. Everyone. Okay. Em costava acceptar que avui en dia aquesta gent que tenia al meu davant encara utilitzen aquestes armes per matar persones en les seves guerres tribals. Sentia una mescla de sentiments que costen d'expressar. Visitar aquesta remota regió va ser fer un viatge en el temps. Va ser entrar a un món que no solament està a l'altre costat del planeta, sinó també a l'altre costat de la història. I avui ja estem fent la tornada cap a la civilització i sobretot em quedo amb els paisatges, lògicament, paisatge molt alpí, rural, però també, sobretot, amb la gent. La gent, l'amabilitat i bé, la gent fa un país. I realment aquesta gent desborda generositat. Ha sigut una experiència brutal. Is this cave? Cave? Com ja van intentar abans els antics missioners, el govern indonesi s'ha empenyat en civilitzar-los i acabar així amb el seu estil de vida mil·lenari. La gent gran, que coneixen el valor de la seva cultura, lluiten contra aquesta tendència i defensen les seves tradicions. Però els més joves es senten cada cop més atrets per la modernitat. Per altra banda, la regió ha començat a escoltar els cants de sirena de la indústria del turisme, amb tot el que això comporta. Arriben més diners per la seva gent, però també augmenta el nombre de visitants i la seva inevitable influència. De la gestió responsable o irresponsable d'aquest turisme i de la consciència que cada viatger tingui el seu propi impacte, dependrà que la vall del Valheim segueixi sent un lloc adormit en el temps. Durant el viatge a Papua, em vaig estar preguntant contínuament el per què. Per què haver navegat aquella illa ple de perills? Per què haver-me endinsat a les muntanyes? Per què tan lluny? Per què sol? Què busquem? Doncs ja he trobat la resposta. És un secret, però us el vull compartir. Fer la maleta, sortir de casa, recórrer camins, camins que van a tants llocs que ja ni recordes. Recordar amb qui vas estar, les mirades que es van creuar, històries que mai van arribar a ser explicades. Que te n'adonis que l'important no és físic ni es compra i que quan aterris, arribis a casa i sàpigues valorar-ho. Llibertat. Viatge lluny. Viatge a prop, sol o acompanyat, en rum o sense. Camina, camina, navega, navega, viatge amb humilitat, que és el que et garanteix la capacitat de sorprendre't. En els pròxims anys et distrauran idees, sentiments i persones. Aferra't al pla, aferra't al timó, continua navegant, no t'aturis.
Viatge lleuger, viu lleuger. No et carregues de propietats. Inverteix en allò que un naufragi no podria robar-te. Vesteix-te amb els teus somnis i abriga't amb les teves experiències. Calça't amb tot allò que has vist i has après. No tanclis geogràficament. Mor amb records i no amb somnis. La vida és aquí. La vida és ara. I'm coming home.